Senyor Rodríguez. Gràcies, senyor president. Senyor Terrades, no entrarem ara en el debat sobre el compliment o no dels objectius del Pla de l'Energia. Jo crec que vostè ha presentat un panorama més optimista del que realment és i crec que ho ha fet també al llarg de tota la seva intervenció i sobretot quan ha parlat de l'energia eòlica, en la qual jo crec que portem un endarreriment no només relatiu sinó que absolut, relatiu respecte a altres comunitats espanyoles de forma molt important, però també absolut dintre de l'evolució de l'energia eòlica en el panorama energètic català. Jo li recordo en el 2004 sí que és cert que hi havia 80 megawatts instal·lats, però hi havia 1.500 d'autoritzats ja. I en aquests 5 anys de govern tripartit, d'aquests 1.500 autoritzats, només hem estat capaços de posar-ne en el mercat a la vora dels 400 megawatts. Per tant, queda encara un racó de 1.100 megawatts autoritzats per part de l'anterior govern que encara no hem estat capaços de posar-los en funcionament i de posar-los en marxa. I vostès coneixen perfectament les crítiques que des de les patronals del sector llencen sobre les tramitacions, sobre les moratòries i sobre els decrets que fa el govern respecte de l'energia eòlica com també respecte de l'energia fotovoltaica i que no són precisament d'afalagament, sinó tot el contrari, de crítica perquè frena el desenvolupament de les energies renovables. Però bé, aquesta és una circumstància. Home, jo crec que vostè ens ha dit que li veia una bondat en la nostra proposta. Tot han sigut aspectes negatius, però n'ha trobat un de positiu. I és, home, això serviria per al cas d'instal·lacions particulars, instal·lacions en el domicili habitual. Si és que aquest és l'objectiu de la proposta, no és altre, llegeixis la proposta. Si m'hagués escoltat en la intervenció que jo he fet inicialment, és que jo li he dit, efectivament, hi ha ajuts per a la instal·lació d'energies renovables connectades a xarxa. El que no hi ha són ajuts per a les instal·lacions individuals, per a aquell ciutadà que diu, escolta, miri, jo vaig a realitzar una instal·lació per autoabastir-me. Segurament no al 100% o sense possibilitat que sigui al 100%, però en un percentatge determinat. No vaig a fer una instal·lació per vendre l'energia que jo pugui produir a la xarxa i després abastir-me de la xarxa, que aquests sí que són els que tenen primes de producció. Però no és aquest el cas. Per a aquells ciutadans que decideixen fer una instal·lació per autoabastir-se, aquests són els que no tenen suport de l'administració en cap cas, ni a l'IRPF i de forma molt feble a través de les línies de bonificació de l'Institut Català de l'Energia, que permeti'm dir-li, els 12 milions que vostè ens comenta d'euros en ajuts van al conjunt d'accions, van a accions d'estalvi, van a accions d'eficiència energètica, però el volum que va a instal·lacions d'energies renovables, 3.200.000 euros l'any 2008, tinc la convocatòria, si vol li puc ensenyar, 5.100.000 euros l'any 2007. És a dir, que van en reducció, es van disminuint. Sobre l'oportunitat o no de presentar la proposta de llei o fer-ho en llei de mesures fiscals. De fet, la proposta de llei és de modificar la llei de mesures fiscals de l'any 2002 per incloure-ho. Bé, si avui no prospera, tingui per segur que en el proper debat de mesures fiscals i administratives doncs ja li presentarem, aviam si aleshores vostès creuen que és el moment oportú. Però molt em temo que tampoc no serà el moment oportú, perquè vostès, en definitiva, el que succeeix és que no acaben de creure en que aquest pugui ser un mètode adequat per tal d'incentivar que els ciutadans tinguin un determinat comportament positiu. Vostès, i jo crec que ho han demostrat amb l'acció de govern, són més partidaris de penalitzar l'acció dels ciutadans, que d'aquesta manera també aconsegueixen més ingressos i en canvi s'estalvien allò d'haver de donar suport a aquells ciutadans que tenen un comportament positiu. Per tant, senyor Terrades, tenint en compte que vostè li ha trobat la bondat i que aquesta bondat que vostè li ha trobat és precisament l'objectiu que persegueix la proposta de llei, li demanaríem que reconsiderés la seva posició. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats.